I precisament aquest ha estat el primer dia de restriccions de mobilitat. Des de les 6 del matí no es pot sortir de Reus, a no ser que sigui per anar a treballar o bé per urgències. Ara bé, les rotondes d'accés a la ciutat durant tot el matí no s'hi han vist controls ni dels Mossos d'Esquadra, ni de la Guàrdia Urbana, ni a les rotondes de la Circunvalació, com tampoc als principals accessos de la ciutat s'hi ha vist presència policial.